necessitava sentir-me satisfet amb la feina que jo feia. Molta gent que ha vingut per aquí, per l'escola, nota o sent que no està fent allò per lo que està destinat a la seva vida. I necessiten fer un canvi de xip. Nosaltres l'hem fet. L'hem fet de forma radical, perquè nosaltres treballàvem a l'administració i hem canviat. En el meu cas, tinc un doble treball, i en el cas de la meva companya, doncs, perquè doncs, la van acomiadar per un tema de retallades, i va ser el moment perfecte per canviar. Nosaltres ja estàvem creant aquest projecte, i va ser com em van donar com l'empenta per dir, mira, llença-t'hi això, llença't això, ara estàs sense feina, i dic, bueno, doncs ja, tampoc sabia en què buscar feina, perquè realment estàs 7-8 anys treballant amb allò i et cansa allò i ja no saps per on anar, i justament coincidia que la gent buscava feina no en trobava i vam dir, bueno, doncs ara ens llancem. Va entrar la crisi i vam veure que doncs, no estàvem donant eines a la gent per poder-se sortir de la crisi. Nosaltres pensem que vivim en una societat molt especialitzada on tots sabem fer una única cosa, que la sabem fer molt bé, però quan el sistema no dona un aixopluc, quan el sistema no funciona, com només es fa una sola cosa, i si d'aquella cosa no hi ha feina, doncs causen el desànim, de la desesperació i la tristesa, perquè el sistema no està previst perquè passin aquestes coses. Llavors el que vam pensar és de fer una escola en el que la gent pogués aprendre altres coses a fer. Nosaltres venim de Barcelona, vivíem al barri del Guinardó, i volíem fer una mica un canvi de situació. Vivíem a la gran ciutat i ens agradava una mica també doncs, anar a un lloc una miqueta més petit. Primer vam marxar per una mica per la pressió especulativa dels preus de les vivendes. A Barcelona vivim tots en blocs de 5-6 pisos, cada escala probablement són 40 veïns, i per tant probablement a la persona que viu al carrer del costat jo no la conec. Et relaciona amb els teus amics, però no amb la teva gent del barri. I això doncs, és important, perquè si tens un moment de dificultats, probablement la gent del teu barri serà la que t'ajudi. I va ser a partir de que vam decidir Cardedeu que vam començar a treure-li el profit del poble. Mireu, aquí el que nosaltres fem és que aquí el menjar... Hem creat un restaurant centímetre zero perquè tenim la possibilitat i el fet extraordinari aquí a Cardedeu de tenir un hort al mig del poble. Molta gent s'ha desvinculat del que seria el camp, del que seria l'agricultura. Molta gent desconeix que els tomàquets bons estan només al juliol i a l'agost, que les pastanagues comencen una temporada i acaben una altra, que no tots els aliments estan al supermercat. Llavors, una forma de nosaltres transmetre aquests valors a la gent era crear un restaurant. O sigui, el nostre objectiu principal no és guanyar diners, sinó que bueno, guanyar diners és una conseqüència de la nostra activitat. La nostra activitat principal és donar coneixements a la gent sobre els cicles de l'horticultura. I ho fem amb agricultura ecològica. Si un dia vens i em demanes vull anar enciam o vull una manera de tomàquet, veuràs que anem amb el cistellet, anem a buscar aquell tomàquet, te'l tallem, te'l servim i això és, bueno, hortalissa fresca, fresca, fresca. Qui ens marca la carta no és el supermercat o el que hi ha al mercat, sinó el nostre hort, perquè el nostre hort és l'indicador de què hi ha disponible en aquell moment. Per tant, del que collim, cuinem. I per tant, anem canviant la carta de plats cada 2x3. Aquesta és la nostra filosofia. I això cada vegada que ve algú a menjar, li expliquem. Quan informem a la gent que a la crema de pèsols ha desaparegut perquè ja no hi ha pèsols, la gent se sorprèn, perquè sempre hi ha pèsols congelats, però nosaltres no som partidaris, perquè el congelat està bé com a forma de conservació quan tens un excedent, però un restaurant, si no hi ha pèsols, no tindria que cuinar pèsols. Una cosa curiosa que fem és que seguim posant aquell plat a la carta i la gent ens el demana, llavors informem que no hi és, perquè a l'hort, si el mires, no hi ha pèsols. És una forma que ells entenguin que, bueno, que la gent en general, si el temps marquen unes hortalisses, probablement serà que la natura vol que t'alimentes d'aquelles hortalisses, no que t'alimentes de tot durant tot l'any. I Centímetre Zero ha sigut això. A part de que tenim nosaltres el nostre hort, hem buscat tot de productors molt propers, o més propers possibles, del Montseny, del Vallès Oriental, si més no, tots els productes que tenim així matèria primera, el que és l'arròs, el que és la farina, els ous també són els nostres,
bueno, diferents petits productes, els formatges, els embotits són de Vic, però bueno, estan aquí al costat. Hem intentat, doncs, a part de que fossin locals, conèixer el projecte, parlar amb els propietaris directament, explicar-los el nostre projecte, ells ens expliquen el seu, fem un feedback de... ens retroalimentem, així dir-ho, no? I és una mica de recolzar-los. Ens recolzem i ells ens recolzen. Com que ha sigut amb 10 anys, ho hem pogut pair molt, molt bé. És sacrificat, però per altra banda, és, com que és el teu projecte de vida, estàs fent una feina que t'agrada, estàs 24 hores pensant en allò. Molta gent sent té por al canvi perquè la feina actual que té doncs, li aporta una certa seguretat i tothom està com molt espantat del fet de canviar. Però jo animo a tothom que ho faci perquè la satisfacció que t'aporta el fruit del teu esforç no té res en comparació a la seguretat que et dona una feina que probablement la fas de forma mecànica i ja no t'aporta més. Un projecte urbà que tingui una casa, un restaurant i a part de restaurant, i a l'hort, bueno, és que no n'hi ha, i ojalà puguem seguir intentant que d'altres llocs de Catalunya també puguin doncs, fer aquest projecte.